Acabar la Lliga en quarta posició és una missió quasi impossible per a la Unió Esportiva Eivissa. Les matemàtiques diuen que encara hi ha un raig de vida per als blau-cel, però l'empat contra el Camp Múrcia converteix la fita en una quimera. Aquesta badada de Gonzalo n'ha tingut bona part de la culpa. El gol de Kilian ha penalitzat els blau-cel tot just començar el partit. Als 32 minuts, la cama esquerra de Bonilla ha trobat el cap de Rodado. La connexió entre els exmallorquinistes ha fet l'empat. El domini eivissenc no s'ha transformat en ocasions a la segona meitat. L'UQAM s'ha crescut i ha pogut desfer l'empat. El repartiment de punts no satisfà cap dels dos equips. No me voy satisfecho con el resultado, pero sí con la idea del equipo, con el comportamiento de mis futbolistas. Creo, aunque la UQAM también ha tenido sus opciones, de que hoy pues nos podíamos haber llevado los tres puntos, ¿no? Entonces, digamos, esa sensación encontrada de que el resultado, sabiendo la dificultad, pero veníamos a ganar y lo hemos intentado, pero al final nos llevamos un punto, ¿no? Que, bueno, al final los dos no lo vamos a regalar ninguno y tenemos que seguir nuestro camino, ¿no? Quan falten quatre jornades, l'Eivissa és a 9 punts d'un play-off que ara tanca un Badajoz que ja acumula 6 victòries seguides.